Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo. En aquest cas, ens trobem davant de Battletoads, un joc que va sortir a final d'agost, el 20 d'agost crec, que ve d'una sèrie, d'una franquícia que va néixer a principis dels 90, l'any 91, va sortir a NES, el primer joc dels Battletoads, en contraposició a les Tortugues Ninja, ja sabeu, una d'aquelles batalles dels anys 90, que tant ens van agradar, però vaja, era un joc molt difícil a la seva època, i en aquest cas, no ho sé què serà, què sortirà d'aquí, perquè de moment, ja sabeu, gràfics en 2.5, crec que són, dibuixets a mà, per tant, de moment, bona qualitat. Al principi d'obrir la pantalla et diu, fes servir un controlador, com a consell. Soc un jugador clàssic de PC, per tant, controlador de PC no en tinc, tinc a PC 4, etc, però de PC no, vaig amb ratolí. Abans de començar a gravar, m'he canviat tot el teclat, perquè realment ho feien com molt difícil, posaven les tecles de moviment a la dreta, que de moment ho he conservat així, però l'atac, el control, l'alt, espai, el saltador, la P crec que era el cop de peu, la F el cop de puny, tot estava desperdigat, per tant m'ho he canviat un pèl més així, veiem què tal. I de moment farem servir el protagonista, la granota, perdoneu, Battletoads, i perdoneu Tortugues Ninja, que no us porteu gaire bé. També vam fer un matxembrat entre les Battletoads i el Double Dragon, crec que va ser. Però vaja, en aquest cas, Battletoads, que el que més l'agrada és el seu ego, però vaja, de moment, fotem-li, aviam. Press to start. Es poden jugar a tres jugadors amb la mateixa consola, el mateix ordinador, per tant, de moment, un sol jugador, ja em sembla bé, perquè no veig tres persones aquí amb el mateix teclat. Al principi és un pèl tutorial, ja veurem si agarrem un pèl més o no al vídeo, depèn de què ens ho trobem. Tenim aquí aniré dient tortuga tota l'estona, tenim aquí la granota fent volteretes, el loading. Being a bad guy is great! Cool hideout, fancy hoverboards! And no one can tell me to wear a shirt. Oh no! It's the mega famous Battletoads, including Zitz, the leader, Pimple, the strong one, and Rash, the sunglasses one. Don't forget Best Kisser! Enough talk! It's time to... Best Kisser? Why are you the Best Kisser? Maybe because I practice on my hand all the time? That just means you're the best at kissing your hand. Come on, there's more goons outside. Nice. Vaig, al final el líder és aquesta, ja no tinc massa mamat. Però no recordo la història del primer joc de NES, i va sortir després de Game Gear i de NES. Però vaja, aquesta granota sempre la que a mi m'ha agradat. I és així d'aspecte, pel tema de la ulleta de sol, potser. Va, si es conserven el que vaig fotre ahir. Ja veu que els atacs... És un joc d'aquest estil, no és... I pots fer combos, pots fer coses així, està força bé en aquest sentit. Oh, que dur, quin feim de gran. On rebotes? Té atacs curiosos, com aquest, també. Però surten bastant aleatoris. No he trobat encara cap forma de fer-los així, volent. Ja veu que els entorns són superxulos, dibuixats a mà, també. Com l'Streets of Rage 4, que ha sortit també recentment. Algun dia l'hauré de portar, perquè és un joc que em mola molt. Mira, aquí, per trencar defenses, has de mantenir la C, en aquest cas, si és el botó que he posat, per tant, perfecte. Hold Dismiss. Ah, paté. Tot per tu? Tu dono tu, company. Ah, ha palmat pel camí, aquell. I això,
bueno, l'abadir és molt fàcil, sí. Però el que no sé fer encara és menjar aquestes mosques. Després en sortirà el tutorial, el provarem de nou. Però vaja. Ah, shit, cabron. Crec que és amb el control, una cosa així. Que surt de forma estranya, però... Ah, però té. Mira, control... Amb el ratolí sembla també, però... Amb el ratolí no fos res. Control. Però no les pillo mai. Per tant... Aquí hi ha un col·leccionable. El farem, no sabia de res, però... Es marxen al temps. Però menja les mosques, cabron. Ah, potser és un atac només això, i per menjar-te la mosca és una altra cosa. Però vaja, no menjarem mosques. Anem un pèl a pèl. Aquí estem entre el públic. Look out! Look out! Shit. Matatous contra Porkshank. Join my gang or die. We offer competitive wages, dinner insurance, and paternity leave. Oh, man. No way, Dorkshank! Then die! Then die! Oh, no, no té aturador, aquest bitxo. A més... Oh, shit. Oh, que ben fot, eh? El cabron. M'he hagut de treure com que han fotut el... Tinc la mala idea de fotre el... l'abadir el shift quan el prems 5 cops crec que són. Et treure la pantalla. Fet desgraciat, això. Up. Ah, mira. Hòstia, un atac nou. Ah, cabron. Més treuen molta vida, les hòsties, aquí. Oh, shit. Epa. Ah, bé. Aquest tio s'ha quedat aquí emparat. Ah, li fotem llenya també. I això què? Al final... Bueno, res. Res. Dic... Fotem calabots mentrestant. Ah, cabron! Que desgraciat. La que m'ha anat. Bé, no em puc menjar les... No sé com es fa, sincerament. Una altra també he rebut, per imbècil. Apa, té. Entenc que l'estratègia és aquesta, també, anar-li fotent quan es gira... Ah, mira. La meitat de vida. Bye! Bye, d'acord. Is that it? Guess so. Look, an instantly gratifying victory ceremony! D'acord, molt bé, almenys no m'ha pelat. A mi no es pot córrer. Nice. That's good. Què és això? Ah, mira, l'atac amb la llengua. Crec que m'hauré de mirar el vídeo d'altre cop per saber com collons recuperar vida aquí. Però vaja, en aquest cas... Push towards an enemy. Entenc que em puc projectar jo també. Vaja, de moment, com que estic fent servir el teclat i és un pèl així ortopèdic, agafeu-vos el... Oh shit, what the fuck? Aquest bitxo qui és?
principi. No, non funziona, non funziona, non parliamo di. Oh, puta merda. Ma guardate igualmente, eh, cada stile di un. Ah, per menjar l'arcade. E un altre cop menja l'arcade. Wow. Oh, desgraciat. Menja entrega aquell merdós aquí fora. Molt bé. No ho sabré mai, en fi, és igual. A mi no m'han pelat. Aquí es barallen per una foto meva, perquè collons, això. Oh, el porc! Altre cop. This bubblegum pig just won't quit. És un quit. Ha tornat a la meva vida sencera. Aquí a veure encàrregues, crec. Uah, molt bé. Pues sí. Oh, shit! Que cabron. Què, cap on vas? Oh, fill de malparit. Oh, mira! Collons! Aquí et surt un altre... Hòstia, puta! Bueno, doncs aquesta tortuga... Tortuga. Hòstia puta, que t'enganxa, tio. Va, no m'equivoqui jo de botons. Mira, s'han hostiat entre ells. I estic perdent l'oportunitat de fotre-li cleques, perquè sempre hi ha algun petit merdós. Cabron. Cabron, m'ha parit. Bueno, doncs aquí ve el totxo. Pop, pop. A més li foto bones pinyes. Va, vine cap aquí, merdós. Cabron. Apa, altre cop, el 50%. See ya! See ya! What is that pig's problem? Besides punching too slowly. Nice one. Molt bé, suposo que he de pagar, perquè veieu que el... Bueno, està passant a la pantalla com un gilipolles. Veieu que el Raj i el Seeds tenen com una espècie de barreta que es va... A veure, sí! Va recuperant la vida, per tant, està bé això. Almenys puc fer servir el mateix personatge al joc. Però no sé com funciona això, algun dia ja... Va, és igual. Tagging, gràcies. Va, entenc que puc... Va, això ja ho sabia, sí, però... Em permet fer combos diferents. Està bé, de moment. Epa, quin collons com agafa això, tios? Ja, va, ufa. De moment, com que no vull fer els... Aquest mòbil és molt ràpid. I aquest no mola perquè és molt lent. I mola perquè és molt fort. Uah, m'he quedat un pèl al límit, eh?
shit, cabrón. I em vinc a palmes quan els tres personatges palmen. Joder, que mal parits, tio. Hauria de patar amb aquells dos primer. Però vaja, en principi, com que portem 10, hem portat uns 15 minuts, més o menys. Toma ja. Devem portar uns 15 minuts, més o menys, acabarem aquesta part. I ho deixarem aquí, eh? Perquè, hòstia, el joc és interessant, es comença a ser difícil, també. I crec que... Mira, començo a tenir... Merda, està mirant la vida que tenia el tio. Cabron, malparits que són. Més com que... Ja va... Mira, quedaré aquí, matant aquest. Els dos estan atontats. Tant. I aquest últim, va. Uau. Però sí. Passaré tota la partida menjant-me les mosques aquestes de merda. Val, en principi puc entrar amb els tres ja. Controlar el porc. L'últim. Oh, gràcies, gràcies. Qui és aquest desgraciat? Puc pagar això? No puc. Vaja, passar el porc tard o d'hora. Més de la guitarra. Third time's a charm! Third time is charm! There's three of us and only one of you! Oh yeah? Well, aquí palmo seguríssim, però vaja, palmi o no? Aquí deixarem l'episodi, joder, tio. Un carrega. Oh, puta merda, tio. S'ha partit. Oh, t'has graciat. Joder. Què està fent el tio? Està rebant. Igualment aquí preferiria portar... Aquí em peguen els dos. És una bona idea. Pagar-lo així. Oh, cabron. Vinga, fes-te fotre, desgraciat. Un, dos, tres, quatre... Va, vinga. Vale, vinga. A cagar. And so I finally pass into the afterlife. Wait, there's nothing here. Make the most of the time you have! Adeu, Porkshank. Yikes. I don't think he's coming back this time. Oh well, sucks to be him. On with the celebration! Molt bé, tinc un Mount Rush mort per mi. I forgot we can fly. Yep. Everyone loves us. Now we can fly! The universe revolves around the Battletoads! Chant with me! We are God! We are God! We are God! What the? Tony, cut the work! There's friggin' frogs in here! Who is this guy? Hang tight, frogs. We're gonna get you out of that bunker. Bunker? Ah, shit. We are gods! We are... No, no, not this time. Just me. Va, primera pantalla. M'ha pres 12 minuts. Pensava que era més llarg, però vaja. Feed the Fantasy. En principi és un joc ple d'humor.
Continuarem, veurem al principi de la pantalla. In lighter news, we've all heard of Toad in the Hole. But toads in a hole? Julie Saturn Rings has more. Thanks, Zerp. Sounds bizarre, but that's exactly what a local construction crew discovered this afternoon. Yeah, so we was digging, you know, for construction stuff, and I find this bunker with friggin' frogs trapped inside. And I mean, it stinks. So we checked the wiring, and these morons been in there for 26 years living a simulated fantasy life. And I mean, they stink. 26 years in a fantasy bunker? You'd have to be gullible not to figure that one out. So, frogs, how you feeling? Stupid? We're not frogs. We're toads. The battle toads. We're famous superheroes. This just in? No, you're not. This has been Julie Saturn Rings asking, what are they going to do now? Oh, shit. I'm not. Oh. Oh, shit. Ah, això és molt complicat. Ah, aquí diu. I això què? Fix computer. Type? Oh, shit. Send. I thought the promotion was pretty much a guarantee at this point. Then we had that meeting about the email. Fot-li més. Fix computer. Joder, que ràpid. Baixa. La puta dos. Envia. Mare Déu, senyor. And I told him I don't care. Quin estrès. Some things are just meant to stay. Estic de vacances, sisplau. Fix. Ni la puta broma, arribo als 100.000, eh? They just say, assume good intent. Oh, wait, that weird lizard guy is looking. Pass, grab, stamp. Pass, grab, stamp, pass, grab, stamp. La puta dolor. Stamp, pass, grab, stamp, pass, grab, stamp, pass, grab, stamp, pass. Amb l'R o la rara al fons. Qui signa és l'altre, està fent això. Molt bé, doncs una altra pantalla feta. Difficult Toad, que és la dificultat mitjana. What? What? I think we're being robbed. So? We don't own anything worth stealing. You're right. I'll go apologize. Knock, knock. Sorry, we're poor. Oh, it's just Rash wearing a diaper. I solved it! Solve what? Come in, brothers. Are we brothers? We never talk about it. Doesn't matter. Take a seat, I'll stand. No, no, no. You stand, I'll sit. Everyone stands. Listen, I've been up all night mimicking the methods of TV detectives. Tracking, triangulating, enhance, enhance, enhance. And I've pinpointed the precise location of the Dark Queen. Could you pinpoint a dumpster and burn that diaper? This is the Dark Queen we're talking about, remember? She nearly destroyed the galaxy, I think. But we beat her up, which Senator and I want to say, spinning into space. And we can do it again. Who's in? Zitz? Pimple, pimple, Zitz? Sorry, Rash. I'm a masseuse now. My fists are for pleasure, not pain. And I'm lead attacher at the email factory. We're moving on. Moving on to what? Our sink is busted? The pipes are frozen? There are train tracks in our living room! No, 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 no. We have good jobs and a roof over our heads. I'm not ready to get captured again. Well, I'm not ready to be irrelevant. I'm not ready to live my life as just another toad. But mostly, I'm not certain that I could. Okay, Rash, we're in. Let's go build you a brand new audience. You really mean it? You're damn right I do. Now, where do we find the Dark Queen? Not where. When? Time travel? No, we'll leave when I've cleaned myself up. Then we're renting turbo bikes, baby! Woohoo! Battletoads reboot! Podríem fotre una sèrie. Crec que vam fer una sèrie d'animació fa anys. Però vaja, tenen aquí el producte ja fet, per tant. Oh, shit! Una d'aquestes. Remember, fellas, these turbo bikes are rentals. You know what that means. Crash them? Exactly.
Nice. A de. Ah, amb la de. Oh, shit. Estava intentant fer el Space Jam, val? No, res, que intentava moure la nau amb el control de la dreta. I ara, collons, és... Ah, hòstia puta, amb el ratolí, tio. Mola Déu, encara més difícil. Però he de coordinar els dos... Els dos caps, no? Les dues parts del cap. Ah, vaja, però si em puc moure... Mira que bé, he agafat una part. Ara sí, companys, companyes, quan arribo al final d'aquesta pantalla... Shit! Ho he fet al revés. Apa, vinga. A més està cau, em toca una vegada i cau. Flipa. Bueno, de moment és relativament fàcil per això. Oh, shit. I si passa just, crec que et dona més pasta. Per tant, jo passo. Passo de passar just. Prefereixo passar. Oh, shit. Molt bé. Va, ja torno a tenir la tortuga. La granota preparada per si cal sortir el dragó. Ah, puta! Oh, shit, que gairebé em menjo l'altre. Oh, bé. Hey, Battletoads, it's Chet from Chet and Sung's Turbo Bike Rentals. My sensors indicate you're driving like a bat out of heck, and dang it, if you don't slow down, I'll have my son post nasty rumors about you on the galactic internet. They're handsome boys, but they're mean as dirt, and itching to embarrass you. Hope it doesn't come to that. No crap. Va, de moment controlable, eh? De moment controlable, em poso aquí ja, perquè al fons... Oh, shit. Oh, fuck you! Terrible, companys. En joc original també hi havia aquest tipus de mapes, que eren també molt complicats, també. Vaig per aquí. Oh, no, tio, no! Bueno, és igual. Però és també que vides, entre cometes, no hi hagi, sinó que siguin les pròpies granotes, les que siguin vides. Mare de Déu, senyor, però... Ah, puta, adeu-siau, col·leccionable. Va, encara tinc cau la tercera granota. Sí, una porra. Ah, puta, sort que no em foten aquí també. És que fot mal el cap i tot, ja. M'estic convertint en ninja, crec, eh? Em poso aquí, crec que tinc millor visió per aquesta banda. Joder. Oh, shit! No, puta merda. És que és molt difícil. Va, l'última granota. I warned you, Toads. Now my beautiful boy is spreading all sorts of lies about you until you return my bikes. This is my business model. He sounds pretty annoyed. You know what they say. Don't trust obviously unstable anthropomorphic toads. Bingo. Va, tu no tens les tres granotes. Dues granotes? Però què collons ha passat aquí, companys? He apurat massa, crec. Uah, tio, si abans era ninja, ara què, tio? És que no tens temps de mirar la teva granota, sinó que has de mirar a fons de la pantalla, veient què t'arriba per poder decidir més o menys cap on vas. A
Hòstia puta, tio, que s'ha lliscat. Això no compta. No, keep calm, deep breath, you got this. Vale, és un joc difícil. Com està veient? Va, seguim des de... Si des del principi surto corrents, eh? Vale, és des del mig. Crec, o des del mig o des de... No sé quin nivell és. Hòstia puta. De concentració, eh? Va, aquest és el final, crec. De tan bé. Te'n vas, si fots el dash, te'n vas, aquí. Vinga, som-hi, ja m'he picat, malparits! Collons. Me recorda el Cuphead, això que... Hòstia puta! Espera, això no he comptat. El que deia, me recorda molt el Cuphead, això de repetir a base d'hòsties i més hòsties. Ara de veure que ho faré perfecte, eh? És que res, perquè callaré una miqueta. Vinga, foli, el turbo! Molt bé, de moment fàcil. Puta merda, he de parlar, eh? No em mireu així, desgraciats! És un joc de nens! No! Collons! Agafaré això. Puta merda, tio! És que això és aleatori, no hi ha cap ordre aquí ni res. Va, silenci, eh? La concentració... Oh, shit... M'estamparé el mateix joc, ja veureu com... Això sempre passa, eh? Tio, no, home, no. Ja està, eh? Ja està. No em foteu més merders. Només tinc una granota. Encara no està. Vale. Bueno, acceptem això com a... Tinc granota gran per aquí, granota mitjana per allà. Mola, Déu, senyor. Va, torno a tenir les 3 granotes. És bona idea que en comptes de ficar vides posin granotes. Està bé, crec que ho he dit abans, però m'agrada la idea. Penso robar en un futur proper. I pura concentració, al final. Joder, col·legues. Mare de Déu. Que ja no tinc els reflexes de quan era petit, que algú em deu. Ah, shit. Vinga, més, més. Però what the fuck, col·legues, què esteu fent aquí? Mira quina merda, puta merda. Però voler agafar la col·leccional d'aquella no em serveix de res. Ah, vinga. Tot cau. Va, allà diu que si t'estampes molt pots activar la invulnerabilitat, però realment no vull fer-ho. Collons. És que és difícil, eh? Hòstia puta, a més. Vinga, va, sembla que estic l'últim. Entenc que van en fases de 3. Al final volia fer 15 minuts i mira, puta broma.
A més, està super ben dissenyat perquè veus la punteta del següent obstacle. Uah, és igual, va, vinga, ha colat. Hello, Toads. I made my sons delete their posts. The truth is, my business is failing, and if you destroy those turbo bikes, I'm ruined. My sons were too beautiful to learn a real trade. Please, return my bikes. This is Chet from Chet and Sons. What's he still worried about? The bikes look literally the same as when we started this journey. Merda. Feel the toad. Doncs ja pots... Ah, mira, si hagués fet... Això no va dir, si hagués fet menys de 8 minuts i mig, he fet 9 i 17, hagués tingut l'última de l'anuncis. Per tant, has de col·leccionar i a més, complir amb els requisits. Veurem el següent mapa, no m'esperava que fos de motos. Entenc que el següent serà d'hòsties, altre cop. Però vaja, un dels requisits per un bon disseny també és no trobar-te cada nivell el mateix. En aquest cas hem tingut 3 nivells, 3 mecàniques totalment diferents. I això sempre són molt bones idees. Clar, el joc original ja era així, per tant en aquest cas han ampliat i millorat. Now listen later. What is this place? It looks like the queen is hiding in an abandoned theme park. Be careful. It's been years since our last tetanus shot. Bé, companys, ara sí. Deixem aquí el joc. Entenc que us està molant, a mi m'està agradant molt, el seguiré fins al final, però no ho veureu ja, perquè és... Bé, ja sabeu com... Al final publico un cop a la setmana. Si hagués de publicar totes les sèries, al final tindríem aquí material per 5 anys i no faria els jocs nous. Però vaja, en aquest cas, un joc nou acaba de sortir, com aquell qui diu, fa 3 dies, crec, o 4, depèn de quan mireu el vídeo. I això, si us ha molat, ja ho sabeu, compartiu el vídeo, fiqueu un maradeu ben maco, deixeu comentaris, us podeu subscriure al canal, de fet és una obligació moral, i em podeu donar suport a la Xeta en forma de mecenes, que equival a un cafè al mes, però vaja, és decisió vostra. En aquest cas, ja sabeu, deixem aquí el vídeo i fins una altra. Adeu.